El Consell d'Eivissa demana al govern que els consells i els ajuntaments tinguin la potestat d'establir el marc regulador del lloguer turístic. El vicepresident Bel Barceló es mostra disposat a arribar a un acord i fins i tot a allargar els 6 mesos que el Parlament havia establert per unanimitat per presentar la nova llei turística. Barceló admet que el cas particular d'Eivissa suposa un entrebanc per la pressió turística que pateix l'illa i que està afectant els alts preus dels lloguers. Que no tinguem pressa, que l'abordem en reflexió, perquè sí que es va que és un tema que ens preocupa. I en tal cas que se busqui una regulació, sí que ens pareix adequat que aquest marc regulador es sotmeti a la pròpia regulació dels consells insulars o bé dels planejaments municipals adients. Recuint allò que ens ha demanat el president del Consell d'Eivissa avui, efectivament nosaltres estem disposats a que si no hi ha un consens en tota aquesta situació, evidentment el Parlament hauria d'entendre que s'ha de poder allargar aquest termini perquè la regulació nosaltres la volen fer ben feta. Els preus del lloguer vacacional a les Pitiüses durant l'estiu són els més alts de les Balears. Fent una cerca a un dels portals més utilitzats, veiem com durant la temporada alta una casa de 3 habitacions amb piscina a Mallorca i Menorca pot sortir per uns 1.400 euros la setmana, 200 euros al dia. Però a Eivissa una casa de les mateixes característiques pot costar més del doble, uns 3.600 euros setmanals. I a Formentera trobem una casa similar per 5.000 euros setmanals, és a dir, uns 700 euros per dia. En el cas d'aquesta propietat, ja està reservada des del 9 de juliol fins al 23 de setembre, la qual cosa suposa uns ingressos mínims de 53.000 euros. Davant aquestes rendibilitats, cada vegada és més difícil trobar les Pitiüses lloguers fora de temporada. En els darrers 4 anys, ciutadans europeus han aprofitat per invertir. Ja no només compren cases per gaudir durant les vacances, sinó que molts les destinen al rendible negoci del lloguer vacacional. Normalmente se quedan ellos en la villa durante el invierno y en verano la alquilan. O hay villas que también están disponibles todo el año. Normalmente esta villa de lujo tiene un manager que le gestiona todo. Si ellos pues, se preocupan solo de recoger el dinero y... Segons les immobiliàries, Eivissa és l'illa més cara i llogar durant l'estiu encareix el preu entre 40 i 50.000 euros mensuals. Abunda les propietats de gran luxe que atreuen clients àrabs, sud-americans i japonesos.